Sempre recordarem que en 2020 una pandèmia va aturar el temps. Recordarem les víctimes i com d'essencials són els serveis públics. Aquesta pandèmia que ha tingut greus conseqüències encara continua. Enguany, per responsabilitat, celebrarem un 9 d'octubre diferent i reafirmarem la nostra voluntat de construir el País Valencià. Tornarem a reclamar respecte a la nostra llengua i als nostres drets nacionals i socials. Enguany, que no omplirem els carrers, ajuda'ns a omplir la xarxa de fotos i vídeos del 9 d'octubre d'altres anys. Recordem d'on venim, reivindiquem on volem arribar.